Bon dia, gats. Bon dia. Què penseu que farem ara? Mira. Mira. Què mirarem? El paper groc. El paper groc. I què sortirà en aquest paper groc? Un pai... Saja. Molt bé. Un paisatge. A veure aquest paisatge. De què serà? De la... Primavera. Molt bé. Se'ns ha distorsionat una mica la imatge. Bueno, a veure. Vinga, nois. Quins diu cosetes que veuen aquest paisatge? A veure, Javi, molt bé, té flors. Un moment. Que així els papas us senten a tots. El Javi ha dit que té flors. Ariadna. Papallones, molt bé. Nathaniel, sí, Nathaniel. Oh, mira, sí. Marieta. A veure com ho dius, Nathaniel. Nathaniel, he dit. Molt bé, Nathaniel. I la Isabel, què veu la Isabel? Un ocell. Mireu, sabeu com es diu aquest ocell de la primavera, així de color negre i blanc? No. Es diu uraneta. A veure com ho diem, uraneta. No, no cal que aixequeu els dits que parlareu tots, no cal. Vinga, Franklin, què hi veus tu? A veure, aquí està el conill. Molt bé, Franklin. Ginger. Un pollet. No és un pollet aquest d'aquí. Aquest animalet d'aquí que sembla un pollet... Un moment. Es diu... Està parlant de Ginger ara, eh? Respectem. Li agrada molt l'aigua. Com es diu? Ànec, molt bé, Gilles. I la Wednesday, què veu en aquest paisatge de primavera? Una casa. Una casa, molt bé. I el Franklin? Continuem amb l'explicació del paisatge. Ens hem quedat al Franklin. Franklin, què hi veus tu? Vale, com es diu en català l'arcoiris, ho saps? Jo sí. A veure, el Franklin. Arc de Sant Martí. Molt bé, Franklin. Dickey, tu què hi veus? Papallones. Molt bé, intentem no repetir, eh? I un cel, tu què hi veus? Jo? El sol. Clar que sí, espera que hagi de la càmera aquí, perquè clar, tenim el sostre, el sol. Molt bé. I a l'Hugo, què hi veu a l'Hugo? Mira, que hi ha bufetes. No, intenta no repetir, Hugo, intenta dir-me una altra cosa que no hagin dit. Mira, mira per allà, per l'esquerra, què hi ha? I el Getro, què hi veu? Un arbre, molt bé. Un arbre, sembla que sigui un cirerer. Sembla que sigui un cirerer, que aviat hi haurà cireretes. Hugo, faltes tu, vinga. Què em dius, Hugo? Què em dius? Va. A veure, nois. I això d'aquí? I què posa en aquest cartell? Primavera. I aquí dalt? Mira, espera, que m'ho dirà l'Hugo, això. Hugo, allà dalt, què hi ha allà dalt? Que hi ha un ocellet que porta un cuc a la boca pels seus fillets. Què és això d'aquí dalt que està fent amb branquetes, Hugo? Un niu, ho veus? Molt bé, nois. Ho heu fet molt bé, eh? Seguim. Pedro, veies un sol tu, oi? I l'Adam ens ha dit que veu l'art de Sant Martí. Sí. Molt bé. Angelei, tu què veus? Un conillet. Un conillet, molt bé. A veure si... David, i tu què veus? Jo veig un conill. Però s'acaba de dir l'Angelei.
Ah, una caseta. Molt bé, mira, aquí hi haurà d'amagada, oi? I el Natan, què veu el Natan? Jo veig flors. Tu veus flors? Molt ben dit. Prim, què veus tu? Jo veig, a veure com ho dius? Bueno, s'ho pensa. Sí, sí. Ah, però no és un pollet. És un ànec. És un aneguet. Jo veig un ànec. A veure com ho diu la Ceci. Més fort. Molt bé. En Rui, tu què veus? En Rui veu unes papallones. Molt bé. I la Inés, què veu? Un arbre. Ah, molt bé, Inés, tu veus un arbre. I el Joel? Va, t'ajudaré una mica, Joel. Què veus a dalt de l'arbre? A l'esquerra. A dalt de l'arbre. Flors i què més? Mira, allà dalt de tot. Són aquelles flors. En català. Un? Niu. A veure com ho dius. Niu. Niu. Eh? Un niu. Pris, ja t'has pensat el que veus? Ens faltes tu. Vinga, què veus? Oh, molt bé. Una Marieta. I jo, sabeu què veig? No. Jo parlo al revés. No. Una cosa molt gran de color blanc, però és que no sé què posa. Ho veieu? Una cosa molt gran de color blanc? Primavera. Què posa? Primavera. Què posa? Primavera. Ah, i mireu, que ningú ho ha dit, eh? A dalt del cartell de la primavera hi ha un ocell de color blanc i negre que surt a la primavera. Algú sap com es diu aquest ocell? No. Uraneta. A veure? Uraneta. Uraneta. Molt bé, nois.